següent punt de l'ordre del dia fa referència a una moció pel reconeixement, ajuts i benestar social de les persones afectades per la malaltia celíaca, que presenta el grup municipal d'Esquerra Republicana. Hola, bona tarda. Doncs, des del grup d'Esquerra Republicana, recollint una proposta de l'Associació de Celíacs de Catalunya, presentem aquesta moció que el que fa és recollir quines són les necessitats que tenen les persones amb celiaquia. Són persones que han de comprar uns productes que són més cars respecte als productes que són amb gluten, i d'aquesta manera el que fem és establir una sèrie d'acords que ara us llegiré. Primer, l'Ajuntament de Cardedeu doni suport als acords recollits en la resolució 879 del Parlament de Catalunya i faci el possible per donar-li compliment en el seu àmbit d'actuació. Segon, l'Ajuntament de Cardedeu facilitarà l'accés a una dieta sense gluten dins i fora de casa, tant pel ciutadà com pels visitants turístics, sensibilitzant els comerços, restaurants, obradors, carnisseries, heladeries, per tal que hi hagi un nombre adequat d'establiments que ofereixin productes sense gluten. En tercer lloc, l'Ajuntament de Cardedeu assegurarà la inclusió d'algun tipus d'àpat i beguda apta per celíacs tant per les principals festes de la població com a les principals activitats esportives que estiguin organitzades per l'Ajuntament. Una població on tots tinguin dret a participar i gaudir en igualtat a les festes populars i de les activitats vinculades amb l'esport. En quart lloc, instar el Govern de l'Estat i, com reflecteix la resolució 879X del Parlament de Catalunya, a dotar d'ajudes econòmiques directes o indirectes als pacients amb celiaquia. En cinquè lloc, assegurar les necessitats nutricionals a través de benestar social de celíacs sense recursos econòmics, de manera que s'augmentin per les famílies celíaques que portin un informe mèdic que ho acrediti fins a un 10% el llindar econòmic corresponent dels ajuts socials d'aliments per tal d'alleugerir la major despesa que els suposa la compra d'aquests productes sense gluten. En sisè lloc, coincidint amb l'entrada en vigor 13/12/2014 del Reglament Europeu 1169/2011 entorn a la informació obligatòria dels productes alimentaris i en concret allò que es refereix a la declaració dels 14 al·lergògens alimentaris, dins dels quals s'inclou el gluten, ambdues entitats es comprometen, dintre de les seves possibilitats, a realitzar en pro de la seguretat dels aliments per als celíacs diverses accions, com són difondre i promoure la informació necessària per a unes bones pràctiques en matèria de seguretat alimentària, per l'elaboració i manipulació de productes sense gluten, col·laborar en la realització de campanyes d'informació entorn les implicacions d'aquest reglament als sectors implicats, formar en celiaquia i pautes de seguretat alimentària en la cuina sense gluten als inspectors de l'Ajuntament. En setè lloc, el setè acord que l'Ajuntament de Cardedeu recolzi els projectes d'escoles de sensibilització del personal docent i monitors escolars de bressols municipals i altres centres docents. En vuitè, que l'Ajuntament de Cardedeu doni suport a les campanyes i accions informatives, formatives i de divulgació entorn la celiaquia que realitzi l'Associació de Celíacs de Catalunya, així com en accions de suport per millorar la qualitat de vida de les persones amb celiaquia a la població. En novè, en els fulletons específics de festes populars, rostres gastronòmiques, que s'indiqui i marqui d'alguna manera els establiments que són aptes per celíacs. Desè, que hi hagi un enllaç al web de la població, el de l'associació, per informar de la celiaquia i de la sensibilitat al gluten no celíac i donar trasllat dels acords anteriors a l'Associació de Celíacs de Catalunya a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, al Govern de l'Estat i al Congrés dels Diputats. Per tant, ens sembla que és una forma de reconèixer aquestes necessitats especials que tenen les famílies amb alguna persona amb problemes de celiaquia i doncs us demanem si podeu també sumar-vos a aquesta moció. Molt bé, moltes gràcies. Pels diversos grups, si volen fer algun posicionament sobre el sentit del seu vot, senyor Abat. No, simplement dir que estem d'acord i que votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Tal. Sí, també hi votarem a favor. Nosaltres també hi votarem a favor, no sense recordar que ens vam comprometre amb uns veïns a executar una moció, a estudiar una moció per tot el tema de l'ocupació i de la situació legal. Vull dir que està benvinguda aquesta moció, però tenim deures pendents. Permeteu-me que us ho recordi avui, perquè en el proper ple no hi seré. Però en aquesta hi votem a favor, faltaria més. Moltes gràcies. Algun posicionament més per part dels grups de govern? Doncs procedim a votació, senyor secretari. Vots a favor? Unanimitat.